Ens trobem amb Assumpta Casellas, que és una de les persones que es troben en el control de la cursa. En quin dels punts es troba ubicada la teva localització? Jo aquest any estic al control d'Eina, bueno, al coll d'Eina. I és un control satèl·lit, en principi no hi ha un control de pas en allà. Llavors hi ha uns controls que són de pas i uns controls que estem de satèl·lit. I aquests controls, o sigui, els de pas tenen l'obligatorietat de que quan fer marcar la gent que porta el xip i llavors en una hora determinada es tanca i per tant tota la persona que no arriba en aquell temps de pas se li demana doncs, que abandoni o tiri avall o que si ho vol fer deixi el xip però que ha de continuar pel seu compte. I ara ens acompanya uns dels joves participants de l'Olleta de Núries amb Martí Carreras que té 4 anyets. Estàs nerviós? No. Ja vas equipat, preparat per aquesta competició? La Txell Fonsico és la mare d'aquesta nena, l'Helena Casas, que participarà també demà a l'Olleta. Que estàs nerviosa? No. Tens 5 anys i ets de les grans. Creus que tens opcions de guanyar? Sí. Sí? Ens trobem amb en Jordi Llosa, que és un dels corredors que participarà a la cursa. Ve de la Jonquera. Correcte. Molt bé. Sí. Ja coneixia aquesta cursa? Sí, ja és. Aquest serà el 5è any. I ja tens el dorsal, quin número portes? El 121. Què és el que t'han donat? Doncs mira, el que més il·lusió m'ha fet és el fuet. Fuet, el dorsal, el xip, la samarreta, bueno, una mica de tot, variat. De les 7 ocasions que s'ha celebrat, n'has vingut a 5, suposo que és perquè hi ha alguna cosa que t'agrada. Què és el que diferencia aquesta cursa? Sí, l'entorn i les muntanyes d'aquí m'agraden bastant. Bé. I l'ambient sobretot. Si tens opcions, a quedar entre els primers. Acabar, sí, entre els primers, no. No es tracta d'això. Dos joves corredors, en Joan i l'Anna, que tenen 10 anys i creuen que sí que van bastant preparats per aquesta competició. Sí. Sí. Què has fet per estar tan en forma? No, moltes carreres. I has quedat en bones posicions? Bueno, miro. He anat la de Parra i, mira, vaig ser el més petit que vaig acabar la carrera. I en el teu cas? No sé si puc quedar entre els primers, però m'he preparat perquè avui he fet una volta a l'estany i he corregut alguns dies, però no he fet ninguna cursa. Doncs moltíssima sort des d'aquí, que guanyi el millor. Màrius Serra, escriptor, filòleg, però conegut per nosaltres, que se l'ha encarregat d'un fet importantíssim, que és la lectura del manifest 5 minuts abans de la sortida de la cursa. Com has plantejat la teva aportació en aquesta 7a edició de l'Olla de Núria? Bé, és el manifest que la plataforma per a les seleccions ha fet en molts altres àmbits esportius i aquest aplicat doncs, a la cursa, manifest dels esportistes per a la independència, jo en faré una lectura. Estic una mica inquiet perquè mai no m'havia passat que just després de llegir jo una cosa, tothom sortís corrent. Eh? I això és el que avui passarà. Vull entendre que és que els convenceré molt i sortiran corrent ja plens de joia.
però es tracta d'estar al costat d'una cursa com aquesta, que és inequívocament, que ha apostat inequívocament perquè els esportistes catalans puguin competir com a catalans, com el que són, i no siguin només catalans quan perden i espanyols quan guanyen. I un espai tan mític com és Vall de Núria. Sí, bé, i alhora amb tot aquesta, diguem, aquest recorregut per l'olla que jo potser trigaria dies a completar i que ells faran els més bons en menys de 3 hores, no? Per tant, és un lloc magnífic, és un lloc que convida a passejar i fins i tot a arrencar a córrer, ja ho veus. És un espai on es combinaran diferents conceptes, esport, cultura, política... com casa això? Bé, és que tot és el mateix. O sigui, d'entrada l'esport és cultura, és la cultura més física, amb una manera, diguem, de desenvolupar-se que és molt variada i cada cop més rica i amb una incidència social molt, molt elevada. Per això mateix qualsevol acció en l'àmbit de l'esport sempre té un component polític, la seva força simbòlica és evident, i d'altra banda, sempre que sentim a dir quan hi ha, com ara aquest és el cas, un manifest en el qual es parla pels esportistes catalans per a la independència, de dir, oh, no barregeu les coses, no barregeu, què vol dir barrejar esport i política, són coses diferents. Això és absolutament equívoc, perquè fixa't tu que es pot replicar d'una manera molt clara. Com és que quan un esportista català proclama que vol competir amb la selecció catalana, sota la bandera catalana i l'himne català, fa política, mentre que quan un esportista vol competir sota la bandera espanyola i l'himne espanyol, està fent esport? L'esport d'una manera molt sana de fer cultura i país, en aquest cas. Sí, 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 molt, molt sana, per orgànicament sana, per individualment sana i també col·lectivament, no? De manera que penso assistir amb un esperit molt positiu, però he de dir que la meva condició física no em permetrà seguir sinó que jo estaré per aquí veient com surten i també com arriben. I això sí, he portat fins i tot una samarreta, sota la samarreta de l'olla, per encoratjar-los, que fixa't que jo els diré això, els diré català a l'atac. Doncs som-hi, a les atxes. Vinga, endavant. L'esport, doncs, ha d'empènyer cap a la independència, perquè és la via més ràpida per poder... Disfrutarem una mica, veurem com passeu per darrere del santuari i a poc a poc passant per davant del santuari aquesta... Disfrutarem una mica, veurem com passeu per darrere del santuari i a poc a poc passant per davant del santuari aquesta ser multicolor anirà pujant cap allà encarada la recta i pujada al Puigmal. No us encanteu, sabeu que hem de donar la volta. Hi ha un equip escombra que vetllarà perquè no hi hagi cap doblement. I vinga, som-hi, aquest any hem millorat la sortida d'aquell embut que hi havia, l'hem intentat resoldre, us mullareu els peus, però no patiu, que tenim moltes hores perquè s'us assequin. Gràcies per tots, 10 minuts després que hagin passat els de l'olla, els de l'olleta, ja tenim els corredors aquí a punt, aquests petits atletes. Som-hi, som-hi.
with amongst the microphones, with the last outpost, a mile from the middle of nowhere. Sometimes I beat the solitude, the meters and the dials are like ice, and they are so bare. Ah, these beautiful machines don't wanna hurt you. These beautiful machines don't turn their back on you. Lines might blur, but I've never met a girl so free and so thrown in. I know I cling too tight to her, but savage is the night when there's no one to hold me. Acompanya ara el director de la 7a edició de l'Olla de Núria, en Pep Visquer. Ara hi hem engegat, ja ha sortit la clàssica, alguna de les categories de l'Olleta. Quin balanç podríem fer fins ara? Balanç, bueno, nosaltres ja ens hem relaxat una mica perquè molts nervis des de divendres al migdia que estem aquí vetllant per la cursa, i el dia és perfecte, temperatura magnífica pels corredors, en alçades vent zero, vull dir que estem molt, molt contents del dia que ens fa. Abans que res, enhorabona, perquè en pocs minuts, en el moment que es van obrir les inscripcions, en concret en uns 20 minuts, ja vau arribar als 650 inscrits. Jo crec que això és rècord absolut. Sí, estem una mica sorpresos, ja que l'any passat en 6 hores vam omplir, vam dir això és gairebé impossible de superar, i aquest any ens hem vist desbordats, ja que en 20 minuts es van tancar les inscripcions a 650 corredors. Teníem 15 servidors de pagament preparats per absorbir aquesta allau de demanda, però ni amb 15 servidors va ser suficient. Vull dir, suposo que l'Olla ja és una cursa referent a Catalunya i a l'Estat, i per això doncs tenim aquesta afluència de corredors. I després l'Olleta, que no per ser més petit és menys important, de fet és un dels grans reptes que us marqueu i voleu potenciar, de fet, que també déu-n'hi-do la d'inscripcions que heu registrat, un 130, jo crec que és una bona xifra i sembla que tot acompanya. L'Olleta ja s'ha consolidat com una altra cursa, és la tercera edició. La primera vam tenir 40 nens, vam ser una mica de prova, vam dir, ostres, això podria anirar més. L'any passat també vam tenir 100, i aquest any doncs ja estem al 136, em sembla que sortiran. Vull dir que és un èxit total i volem potenciar molt l'Olleta, per això doncs l'Olleta ja és una cursa, a part de l'Olla, ja té el seu propi director, el seu equip de gent, perquè el volum de corredors ja ho demana. Tres, dos, un...
Som-hi, força aplaudiments, ja entra, ja el comencem a sentir, sí. Mans a l'aire, sí senyor, Martín Sac, guanyador d'aquesta urna clàssica Vall de Núria, 7a edició 2013. Un final, fort aplaudiment a tothom. Vinga, Martín Sac, corredor de Lleida, fins. Molt bé, 2 hores 20, 50. Enhorabona, segon cop que has guanyat aquesta cursa. Voldria que em fessis un petit balanç, ja sé que estàs molt cansat, però ràpidament, primeres sensacions, què passa pel cap? Bé, a veure, ja és una cursa que he fet aquest del tercer any, me la coneixia bastant i sabent que estava en forma, bé, he sortit bastant ràpid, el Puigmal intentar fer la diferència, ja que és una pujada bastant dura, i després tot el que és la carena, doncs anar mantenint, ja que era un terreny que, bueno, més o menys em coneixia, i bé, després, un cop vas fer la diferència, anar bevent, anar menjant i intentar que no vingui la pàjara i l'ombra del mazo, que tenia molta feina aquests dies, i bé, acabar d'arribar. La calor, la humitat, ha impedit que potser la cursa hagués estat més plàcida. Com ho has viscut? Per mi la calor m'ha aixafat molt i sobretot al principi he patit bastant, després he anat recuperant i bueno, he pujat una mica el temps, ahir he pujat una mica el temps l'any passat, però bueno, molt bé, la cursa és molt maca. Trobem amb Assumpta Casellas, que és una de les persones que es troben en el control de la cursa. En quin dels punts es troba ubicada la teva localització? Jo aquest any estic al control d'Eina, bueno, al coll d'Eina. I és un... control satèl·lit, en principi no hi ha un control de pas en allà, llavors hi ha uns controls que són de pas i uns controls que estem de satèl·lit, i aquests controls, o sigui, els de pas tenen l'obligatat de que quan fer marcar la gent que porta el xip, i llavors en una hora determinada es tanca i per tant tota la persona que no arriba en aquell temps de pas se li demana doncs, que abandoni o tiri avall o que si ho vol fer deixi el xip però que ha de continuar pel seu compte. I ara ens acompanya uns dels joves participants de l'Olleta de Núries, en Martí Carreras, que té 4 anyets. Estàs nerviós? No.
Ja vas equipat, preparat per aquesta competició? Sí. La Txell Ponsico és la mare d'aquesta nena, l'Helena Casas, que participarà també demà a l'Olleta. Que estàs nerviosa? No. Tens 5 anys i ets de les grans. Creus que tens opcions de guanyar? Ens trobem en Jordi Llosa, que és un dels corredors que participarà a la cursa. Ve de la Jonquera. Correcte. Molt bé. Sí. Ja coneixia aquesta cursa. Sí, ja és. Aquest serà el 5è any. I ja tens el dorsal. Quin número portes? El 121. Què és el que t'han donat? Doncs mira, el que més il·lusió m'ha fet és el fuet. Fuet, el dorsal, el xip, la samarreta... Bueno, una mica de tot, variat. De les 7 ocasions que s'ha celebrat, n'has vingut a 5, suposo que és perquè hi ha alguna cosa que t'agrada. Què és el que diferencia aquesta cursa? Sí, l'entorn i les muntanyes d'aquí m'agraden bastant. Sí. I l'ambient sobretot. Si tens opcions a quedar entre els primers... Acabar, sí, entre els primers no. No es tracta d'això. Dos joves corredors, en Joan i l'Anna.